filla, quina guitza em fa tenir! El dinar ja bull al foc i no trobo el safrà enlloc. On retrons l'hauré ficat? Patufet! Patufet! Patufet, on ets? Soc a la meva habitació, on no hi fa fred ni calor. I què hi fas a l'habitació? Jugant amb l'ordinador. Vine aquí ara mateix. Espera't que acabo la partida. Patufet, fes el favor de venir ara mateix, que no em puc esperar. I ara què passa? Que no trobo el safrà enlloc i el necessito per fer el dinar. M'ho tornes a repetir, sisplau? Ai, filla, que no trobo el safrà i el necessito per fer el dinar. Vaja, vaja, que no sóc jo el malandreçat que mai no troba les coses. Ai, Patufet, no estic per bròquils. Ves a la botiga d'en Josepet a comprar un dinaret de safrà. Perdona? M'ho dius o m'ho expliques? Què és aquesta manera de parlar? Doncs ara mateix t'ho explico. En Patufet no pot anar a jugar a la plaça amb els seus amics. En Patufet no pot anar a veure els comediants. En Patufet no pot sortir a jugar a pilota, perquè és tan petit, petitonet, que al carrer la gent el trepitjaria com si fos un cigronet. I ara resulta que en Patufet sí que pot anar a comprar safrà a la botiga d'en Josepet. Sisplau, Patufet, hi pots anar cantant, que així si no et veuen bé prou que et sentiran. Bé, passaré per alt la teva irresponsabilitat materna abocant-me a un perill tan gran i t'aniré a buscar el safrà. Aquí tens un dinaret. No, seran 2 dinarets. Només en vull un de dinaret de safrà. L'altre és per comprar-me xutxes. Res de xutxes, Patufet, que després no dinaràs. Tu mateixa. Si no hi ha xutxes, tampoc no hi haurà safrà. Senyor, senyor, quin mal he fet jo. Res de ploricar. 2 dinarets i ara mateix em poso a cantar. Té els 2 dinarets i ja en parlaré amb ton pare de tot això a l'hora de sopar. Ai, mare, quina criatura! Patim, patam, patum, homes i dones al catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Bon dia, Pepet. Qui, jo? Soc en Patufet i vull un dinaret de safrà. Que és estrany. No veig ningú i m'ha semblat que algú em cridava. Senyor Pepet! Qui hi ha? Què voleu? Que esteu cec, que no em veieu. Soc en Patufet i ja estic tip de cridar. Vull que em despatxeu un dinaret de safrà. Ara sí que et veig. I com m'has dit que et dius, menut? Patufet, amb esclops i barretina i les calces de vellut. I què m'has demanat? Un dinaret de safrà i amb aquest altre dinaret una bossa plena de xutxes. Una bossa plena de què? Ai, Pepet, que no esteu al dia. Una bossa de llaminadures. Santa Maria, ara sí que parles clar. De seguida t'ho preparo.
Té, Patufet, tot el que m'has demanat, i vés en compte pel carrer que et podrien trepitjar. No us hi amoïneu, que hi vaig cantant, i així se'm sent si algú no em veu. Passi-ho bé, senyor Pepet. Déu te guardi, Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones al carret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Mare, aquí teniu el safrà. Moltes gràcies, Patufet. Mare, aquí hi ha un sarró al rebedor i a dins una carmanyola plena de menjar. Ara sí que em vull morir. És el dinar de ton pare. Que no està llaurant el pare? Doncs és clar que està llaurant i el molt despistat s'ha deixat el menjar. Llamps i trons, quina família! Tu no trobes el safrà. El pare es deixa el dinar i sóc jo el despistat. Vinga, Patufet, que li podries portar. Si em punxen, no em treuen sang. Es pot saber què és el que em demanes? Que li portis el dinar al pare. Vinga, fill, que no podem deixar ton pare sense menjar. Així baixarà la panxeta. Patufet, que te rebento. I els perills del bosc, i l'home del sac, i els ogres i els llops. Segur que hi has pensat. Vinga, Patufet, que ja ets un home i tot això són romanços per espantar i fer creure les criatures. No, si ja en sabeu de fer comèdia. Patufet, hi vas o no? Vull una PlayStation nova. Patufet! Vale, no et posis així. Jo bé que ho havia de provar. Va, agafa el sarró i ja pots marxar. I sobretot pel camí no t'entretinguis ni facis cas a ningú. Que no dius que no hi ha cap perill? Tu fes-me cas per si de cas. Au revoir, progenitora! Vaja, d'això en dic jo una bona col. Quin tiberi m'espera. Bé, val més que comenci, no fora que arribi alguna vaca i me la foti. Bon profit! Moltes gràcies, menut. On vas tan esperitat? No et ve de gust fer-hi una queixalada? Vaig a portar el dinar al pare i no m'agrada la col crua. Aleshores no t'entretinguis, que ja és migdia i deu tenir gana. Bé, doncs, que vagi de gust. Quina delícia! De cols com aquesta no se'n troben tots els dies. Ja començo a estar dit. No sé pas si me la podré acabar. I quina soneta m'agafa. Bé, em sembla que faré la migdiada. Mira, de tan tip com estava, s'ha estirat a dormir. Doncs sí que fa bona pinta aquesta col. Ara que el bou dorm, provaré de fer una queixalada. Renoi, doncs sí que és bona així crua.
Que tip que estic. Avui ja no dinaré. I quina soneta m'agafa també. M'ajauré al costat del bou i faré servir la seva panxeta de coixí. Som-hi. Ai, quina angoixa més gran. Espero que s'haurà quedat a dinar amb son pare. Però també m'ho podria haver dit si és això el que volia. I si li ha passat alguna desgràcia? No li hauria hagut de demanar. Verge Santa, quin patir! Em sembla que agafaré la Rebeca i sortiré a veure si me'l trobo jugant o entretenint-se pel camí. És tan enjogassat i tan xerraire aquest menut. I si ha pres mal? I si s'ha perdut? Mai no m'ho perdonaria. Hola, Maria, ja sóc aquí. I en Patufet, que no ve amb tu? En Patufet m'ha portat el dinar i se n'han tornat. No em diguis que no és aquí. No, no ha tornat. Li ha passat alguna desgràcia. I com és que has deixat venir tot sol al bosc? He mort el meu fill. Vinga, dona, ara no en traurem res de lamentar-nos. Hem de sortir a buscar-lo i avisarem els veïns perquè ens hi ajudin. Tornaré al tros i tu agafa el camí del riu. Patufet, on ets? Patufet, on ets? Patufet, on ets? Patufet, on ets? No m'ho perdonaré mai de la vida. Per culpa meva hem perdut el meu fillet. Vinga, dona, no ens podem desesperar encara. Tota la gent del poble es prepara per sortir a buscar-lo. Ja hem avisat les autoritats i no pararan fins la nit. I tota la nit si no l'hem trobat abans. Patufet, vinga, dona, no ploris, ja veuràs com el trobarem. Patufet, Patufet, on ets? Soc a la meva habitació, on no hi neva ni plou, i jugant amb l'ordinador. No tinc fred ni calor. Oh, oh. I ara, què dimonis els hi ha agafat aquest parell? Quina família!